Altre dels sindicats que ens acompanya és Comissions Obreres del País Valencià. En la seva representació han vingut Sole Fernández, que és secretària d'Acció Sindical, i Miquel Àngel Vera, que és secretari general de la Federació d'Ensenyament del Sindicat. La salutació la farà Miquel Àngel Vera. La Confederació Sindical de Comissions Obreres del País Valencià dona el seu suport i el seu recolzament a aquesta iniciativa legislativa popular i estarà colze a colze arreplegant les signatures que calguen. La RTBP ha de ser un instrument de normalització i de potenciació de l'ús social de la nostra llengua i de la nostra cultura. L'arxiu històric, l'arxiu, no es pot perdre, les nostres imatges i les nostres sons no es poden privatitzar. La RTBP ha de ser pública, plural, sostenible, de qualitat i en valencià. Paco Molina i Bernarda Sansi no han pogut estar així. Hi ha una conferència d'Ignacio Fernández Toxo a Gandia, però han volgut que una representació de la Confederació faci palès el nostre compromís. La Confederació Sindical de Comissions Obreres signa, nosaltres signem.